L'Empordà té gust de mar, té gust de muntanya, té gust de camp, té gust de peix, té molt de gustos i molt bons. Quan sóc a l'Empordà sento que sóc a casa. No es pot descriure, és... som com germans. Per mi l'Empordà és casa. Bueno, quan no hi sóc, de fet, tinc ganes de tornar. Jo vaig tenir la sort de néixer a l'Empordà. Una gran sensació d'estar a casa. Jo sóc empordà. Va ser una terra de pas per totes les civilitzacions que hi han passat i que això doncs, ha creat una personalitat pròpia. Josep Pla és el relator, el descriptor d'aquest paisatge i d'aquesta identitat única que és l'Empordà i ser empordanès. Que és com si estiguessis en un món una mica a part. No vaig escollir, vaig néixer aquí i aquí estic i d'aquí no crec que m'ho mogui. El futur de l'Empordà és turisme i és tecnologia, és el futur de tothom i el nostre també. Quan estic a l'Empordà sento tranquil·litat i bona companyia. L'Empordà és l'origen del suro, l'origen del vi, és indissociable de l'Empordà. El gust de l'Empordà, el nostre, el que fem nosaltres, els de la gent de la terra. El gust de l'Empordà, dolç, salat, ben trobat. Defensar el territori, defensar la gent, defensar el producte. La nostra bandera ha de ser aquesta. Jo sóc Empordà. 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 Jo sóc Empordà.